something like this. Looks a little bit like I can't miss. Hey, this is what you call a bad. What? This is what you call a bad. What? Looks a little something like this. Looks a little. Aquesta temporada 2023 hem gaudit d'una lliga de clubs Caixa Popular amb 6 proves dividides en 2 divisions i primera, segona i promoció, on han participat 15 clubs a primera, tant de xics com de xiques, altres 15 clubs masculins i femenins i a promoció envolta a 15, 20, 30 clubs en promoció masculina i femenina. La qüestió que això ha portat molta participació a aquestes 6 proves i hem finalitzat aquesta lliga de clubs amb el triatló de la Malvarrosa avui 4 de juny amb 800 participants. Gràcies a tots i a totes per haver participat a la lliga de clubs. Espero que hàgiu disfrutat d'aquesta lliga. Enhorabona a tots els clubs, enhorabona a tots els triatletes i a totes les triatletes, així que es veiem la pròxima temporada. Que vaig a ver avui el triatló i disfrutar de la playa que tinguem ahir. I res més, a disfrutar-lo, que vaig a ver avui el dia, que no mos plogo ja. Nada, yo estoy aquí con mis compañeros los galácticos y he venido a rellenar plazas, así que esperemos que se dé bien. Pues hoy el día pinta genial, hemos venido a darlo todo, última sede de la Liga de Clubs y tenemos que seguir en primera sí o sí. Estoy casi preparada para hacer el triatló de la Malvarrosa en un día espectacular, un montón de gent, fantàstic estar així, les sensacions són prou bones i sobretot anem a disfrutar. La mar està molt bé, però és que no n'anem molt i nada, a veure si la bici que m'han dit que és prou pla al circuit, a veure si ho donem tot. La mar pinta bona, l'únic que està un poc fresqueta, però bueno, a disfrutar-ho. Estamos orgullosos de parte de Caixa Popular de poder formar parte de esto, de poder estar del lado de partes de las asociaciones, de las entidades deportivas y bueno, pues ayudar en todo lo que está en nuestra parte y poder venir aquí, poner nuestro nombre y poner todo lo que está de nuestra parte para ayudar a este tipo de eventos. La verdad que es un gusto y un orgullo para todos nosotros. Toda la natación bastante continuo, bastante bien y la bici, una bici muy rápida, muy rápida porque teníamos a una chica, Chloe, que iba como un tiro y la carrera a pie al final con mucho calor pero muy bien. Bueno, pues la carrera ha estado bastante bien, sí que es verdad que en bici nos hemos juntado con los últimos de los chicos y ha sido un poco agobio, pero la verdad que la hemos disfrutado mucho, un poquito de calor y nada, para acabar, la verdad que acabar aquí súper bien. El segmento de la bici me ha parecido bastante técnico para el nivel de bici que yo tengo, pero sobre todo donde más he disfrutado ha sido en la carrera a pie, aunque a última hora por el tema del retraso hacía mucho calor, pero bueno, al final hemos acabado, que era lo importante, y hemos disfrutado. El segment de la bici un segment molt ràpid, molt recte, molt bon nivell també. I el segment de córrer ha tingut sort que ha eixit un poquet el sol, feia molt bon oratge, la humitat ha patit un poquet, però molt bé, molt content per la cursa. La lliga en el sector femení superbé perquè entre totes fem pinya i el nostre objectiu és creuar l'arc de meta i fer pinya entre totes. És molt dur la lliga de clubs,
perquè el calendari el posen quan poden pressupost la federació, però a voltes ens pilla mal arreplegar la gent per a fer equip. Així que anime la gent a participar d'aquest esport que és xulíssim. No t'avorreixes mai, sempre hi ha alguna cosa que fer, sempre hi ha alguna cosa que fer. Bé, content d'haver acabat avui així en València. No estem molt en forma, però bueno, era interessant participar en el club. I la Lliga dels Clubs, la veritat és que en la seva línia, molt bé. Ya estamos casi terminando, o sea que ya esta es la última, pero para repetir el que viene, ¿no? Claro, listas para la nueva temporada con toda la fuerza del mundo. Sí, también pondré vestida parda como ella tiene, que aquí, como la veis, ella es. Pequeña pero matona. Una leyenda. Súper bien organizado todo y muy buena la organización, genial. en los eventos espectaculares y bueno, ojalá. Y para rematar ya en la ciudad, en la terreta. Es lo que mola. El mejor final. S'ha posat ja fi a la jornada, queda només entregar els premis. Pensem que ha anat tot prou bé, la veritat, és un circuit molt ràpid, així que a pesar del retras que hem tingut, han volat en el circuit de bici i en la carrera a peu també, ha fet calor, ja estem en juny, però bueno, pensem que tot ha anat prou bé, crec que la gent ha disfrutat. No sé el resultat final, però ara en l'entrega de premis ho podrem veure.